aquí ens estem ajuntant tots, espero que sigui un èxit de concentració de caçadors i caçadores de tota Catalunya per defensar la nostra activitat i la nostra passió, que no és altra que la caça. O sigui que aquí ens hem ajuntat tots els companys i ara d'aquí una estoneta, falta aproximadament mitja horeta, sortirem cap al recorregut cap a la plaça Sant Jaume. Sí a la caça, sí a la caça. Estem patint tota una sèrie d'agressions per part de col·lectius en contra de la caça, malgrat que l'administració pública el que ens està demanant és caseu més. De fet, ens demanen caçar en èpoques en les que no volem, perquè hi ha animals que estan en gestació i tal, i al final estem fent un servei públic que ens obliga a les administracions i per l'altra banda som un col·lectiu molt incomprès per la societat. Què és el que demaneu concretament a l'administració? Demanem valentia, demanem recolzament, demanem que, tal com ens fan un pla interdepartamental pel control de danys a l'agricultura per animals cinegètics, doncs també els nostres polítics ens defensin, vulguin que la caça és una activitat perfectament compatible amb l'equilibri dels ecosistemes, no hi ha cap espècie cinegètica amenaçada pels caçadors perquè les tenim totes en perfecte estat de salut i al final som gent arrelada a territori i el que han de fer és recolzar-nos. A la nota dèieu que hi ha moltes espècies que són superpoblades i que sense la vostra tasca això no seria sostenible. Com ho defenseu? Ho defensem anualment amb les captures que fem. Al final, l'any passat vam capturar 60.000 senglars a tota Catalunya. Si això ho haguessin de fer les administracions públiques amb recursos propis, doncs seria completament insostenible. També dieu que per part de la societat podeu seguir inculcant aquesta tasca als vostres fills i que això sigui una activitat generacional. Correcte, al final tenim un col·lectiu envellit, la dificultat a les grans ciutats de replegar gent jove que vulgui continuar és cada cop més difícil, perquè al final estem molt alienats del món rural i el món rural el visitem al cap de setmana quan volem veure la muntanya i diem que tot és molt maco, però el medi natural s'ha de gestionar. Llavors, com contraataqueu a l'hora que ens trobeu amb els col·lectius animalistes, col·lectius vegetarians, ara això està com creixent molt, no? Quin és l'argument que feu? És que al final no hem de contraatacar de cap manera. La nostra activitat és perfectament sostenible, estem fent alguna cosa que és completament legal, que ho fem a sobre amb terrenys de la nostra propietat o cedir l'autorització pels propietaris, que cap altre usuari del medi natural ho està fent i per tant no cal contraatacar, cal ser molt respectuosos amb la gent, però tampoc el que no podem obviar són les realitats. I la caça és una eina indispensable per a la gestió del medi. Ja està. La caça és arrelament a territori, és estima pel territori. Aquí la gent som del país, coneixem el territori i vetllem perquè sigui sostenible. La caça és germanor, és fer país, és conèixer i és compartir amb els que estimes l'afició que més t'agrada. A la classe política els hem de recordar que existim, que no només els recordin quan necessiten que actuem quan hi ha danys a l'agricultura o que actuem quan hi ha accidents a les carreteres. La caça és un dret, que ho fem en terrenys privats, que són nostres o amb autorització dels propietaris, com cap altra activitat que es desenvolupa al medi natural, i això ho hem de reivindicar. Amb serenor, però amb fermesa, us dic que no aguantarem més atacs, que les federacions ens posem al vostre servei
per qualsevol altre atac més que hi hagi, per defensar-lo als tribunals, que és allà on hem d'anar. Per tant, és un orgull tenir-vos, tenim els millors aquí, hòstia, tenim els millors. Per tant, visca la casa! Gràcies! Deixeu-me comptar? Gairebé hi som tots, eh? ¡Visca la cárcel! ¡Visca! ¡Visca la arena! ¡Visca la arena! ¡Visca